Molt bona tarda. En primer lloc, gràcies a tots per ser-hi, per acompanyar-nos. Esperem que us agradi la conversa. Jo crec que sí, que serà interessant. Tenim dos ponents que en saben un munt del que venen a parlar i que segurament ens donaran i obriran camins o faran aportacions que seran interessants pel debat. Si tot va bé, ens han dit que tenim una horeta d'acte, però que després, si voleu, podeu intervenir o fins i tot abans, depenent de com vagi. Us anirem donant torn de paraula si algú vol intervenir i fer alguna pregunta. En segon lloc, moltes gràcies a la Universitat Catalana d'Estiu per organitzar-ho, per convidar-nos i per haver pensat que aquesta taula era prou interessant per formar part del programa, per tant, gràcies. I res més, us presento molt breument, poso una mica de context, ja coneixeu els ponents, els convidats, però no està de més que us en digui alguna cosa. La Judit Colell, en primer lloc, és directora, és guionista, és productora de cinema catalana, presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, per tant, una veu autoritzada, almenys jeràrquicament, pel que fa a la indústria. És llicenciada en Història de l'Art a la Universitat de Barcelona i també és professora, ara mateix a la Pompeu Fabra? No, ara a la Blanquerna, sí. Va debutar el 91 com a directora i guionista d'un curtmetratge que es deia Clarafoc i després van anar seguint diverses tentatives, Escrit a la pell, que va ser nominat al Goya a millor curt de ficció. Va fer un episodi de la pel·lícula col·lectiva del domini dels sentits i el 2000, si no m'erro, va signar Dones, que va ser el seu primer llargmetratge, que era una adaptació del llibre de la Isabel Clara Simó. El 2006 va fer 53 dies d'hivern, el 2010 Elisa K, una pel·lícula codirigida amb Jordi Cadena que va ser Premi Especial del jurat a Sant Sebastià i Premi Nacional de Cinema de la Generalitat, Déu-n'hi-do, una pel·lícula que us recomano si no heu vist, és molt impactant, però bé, no hem vingut a parlar d'això. I bé, compta amb l'expertesa d'una llarga trajectòria en primera persona, com a protagonista, com a realitzadora, com a guionista i ara, en aquests últims anys, a banda de ser professora i també dominar l'altre àmbit més teòric, també com a presidenta de l'Acadèmia ens pot aportar coses que segur que seran de molt d'interès. En Jaume Roures, a l'altra banda, el coneixeu també molt bé, productor de cinema, director general de Mediapro. El 1984 va entrar a treballar a la Televisió de Catalunya, on va ser el responsable del Departament de Notícies i Produccions Esportives fins al 91 i ha fet moltíssimes coses en l'àmbit empresarial, que per exemple va crear el Diari Público, entre moltes altres coses, però avui vull ficar l'accent, com és natural, amb la seva tasca com a productor de cine i ha fet pel·lícules de registre internacional. Moltes us sonaran, El buen patrón, per exemple, una de les més recents, Midnight in Paris, de Woody Allen, Coneixeràs l'home dels teus somnis, El mapa dels sons de Tòquio, d'Isabel Coixet, Vicky Cristina Barcelona, que va tenir un èxit impressionant. D'altres que són més, podríem dir, petites, ha fet també producció de molts documentals. Recordo molt especialment un del Patricio Guzmán, El botón de nácar, que també us recomano molt, que em va deixar impactadíssim, o d'altres com Llac, La revolta permanent, Salvador, la pel·lícula, Salvador Puig Antich, Princeses, Los lunes al sol, Camino, de Javier Fesser, etc. I ja veieu que teniu dos personatges d'una gran trajectòria, avalats per la feina, per la seva tasca en pro del cinema. I ara m'agradaria preguntar-vos, i si us sembla bé farem un primer torn, diguéssim, una primera intervenció de cadascú. Començaríem amb tu, Judit. I de fet ahir vau fer pública a l'Acadèmia, vau fer públic el balanç de la producció cinematogràfica catalana, cosa curiosa perquè el titular és que la producció catalana es recupera. El 2022 es van qualificar 98 pel·lícules en participació catalana, que és la xifra més alta del segle XXI, amb 4 milions d'espectadors a tot l'Estat. I això és un 21% més que l'any 2021 i la xifra més alta del segle XXI, per tant, sembla que la cosa es recupera. El que jo et vull preguntar, però Judit, Sara, si vols comentar aquestes xifres que saps prou bé i coneixes, és en aquest mapa del cinema de producció catalana, quin paper juga la llengua com a motor
primordial de la producció, perquè no ho he dit abans, però la ponència és cinema en català en el món globalitzat. Sembla que costa molt. És molt curiós perquè en l'àmbit de les lletres, per exemple, literatura, hi ha com un ecosistema molt sòlid, hi ha molta producció de literatura catalana, al teatre també hi ha una producció, en canvi en cinema el català costa que encara sigui hegemònic o majoritari, podríem dir. Sí, bona tarda i gràcies per haver-me convidat a estar en aquesta taula. Sí, aquestes xifres són unes xifres molt recents. Sempre durant la festa d'estiu acostumem a fer un balanç de què és el que ha passat durant l'any. És cert que aquest any està molt bé, que hi hagi hagut participació catalana en 98 produccions, que l'any que va estar més alt, que va ser l'any 2010, van ser 95, amb la qual cosa vol dir que és un bon moment a nivell de participació en pel·lícules. Ara bé, això és una miqueta enganyós pel que fa referència al que és la producció en català, perquè la producció en català en realitat no s'ha recuperat massa. I respecte a la xifra també aquesta dels 4 milions i escaig d'espectadors, que realment és moltíssim, tinguem en compte que l'any passat vam tenir El Carràs, que va ser una pel·lícula que va tenir una recaptació força alta, però sobretot, molt més que El Carràs encara, vam tenir Tadeo Jones, que fa que, si ens mirem les xifres de l'any anterior d'animació, hi ha com la xifra és molt petita i aquest any es dispara moltíssim. I justament és una pel·lícula feta en llengua castellana que és la que ha tingut més recaptació d'aquest any passat. Realment, les pel·lícules en català han anat, precisament tornant una altra vegada al 2010, que va ser l'any aquest que hi havia hagut el màxim, el rècord fins ara de productores catalanes participant en pel·lícules a nivell de tot l'Estat. Era un any en el qual hi havia moltes més pel·lícules catalanes i pel·lícules amb uns pressupostos molt més alts. Era l'any en què precisament nosaltres vam anar a Sant Sebastià amb l'Isacà i aquell any a Sant Sebastià hi havia l'Isacà que era en català, havia Pa Negra que era en català, havia Bicicleta, Cullera, Poma que era en català, vull dir, hi havia una gran presència de cinema en català en potser el festival més important d'aquest país. I en canvi ara anem veient, en els Gaudí cada any anem veient, mica en mica es va recuperant, cada any tenim una miqueta més de presència de pel·lícules en català, però el que és molt preocupant és ja no només el nombre de pel·lícules en català que tenim, sinó també el pressupost d'aquestes pel·lícules. Aquest any passat vam tenir la gran sort de tenir una pel·lícula com El Carràs, que és una pel·lícula d'un pressupost competitiu a nivell europeu, vull dir, de 3,5 milions d'euros, i una altra pel·lícula com era Suro, que era una pel·lícula de més baix pressupost, però també d'un pressupost bastant digne. El problema que tenim altres anys, per exemple, l'any anterior va ser que teníem 5 o 6 pel·lícules en català competint en els Gaudí, i realment la xifra mitjana de pressupost d'aquestes pel·lícules no arribava, em sembla que era de 600-700.000 euros. I veient les pel·lícules que eren, fins i tot em costa creure'm que fossin 600-700.000, perquè n'hi havia moltes que eren pel·lícules que no vol dir que no estiguessin bé, però eren pel·lícules que potser sortien d'universitats, eren pel·lícules fetes amb molts pocs mitjans. I a mi això em preocupa molt. I si vols després ja parlarem de les plataformes també, que també és un tema que em preocupa una mica. I no vull extendre'm més perquè hem de parlar tots. Jaume, si vols. Bé, a mi sempre bona tarda, gràcies per ser-hi, gràcies per invitar-nos. A mi el que sempre m'ha preocupat és, diguem-ne, la fragmentació, perquè per mi la fragmentació fa que el sector sigui feble i si és feble doncs som poc competitius. Llavors el nombre de 95-98 pel·lícules em sembla perfecte i meravellós, però al mateix temps per mi també és una fotografia de que potser encara no som capaços de
de crear grans produccions en català o en castellà, però pensades i fetes des del nostre imaginari que siguin capaces d'estar presents al món, ja sigui el món de les sales, ja sigui el món de les plataformes. I per tant penso que la política del país i la política del sector el que ha d'anar és esforçar-se això, a fer, no vull dir grans produccions exagerant el terme, però sí pel·lícules que tinguin nivell per estar presentes més enllà dels nostres horitzons més propers. I no em refereixo tant als festivals, que al final són públics reduïts, sinó pel·lícules que puguin ser reconegudes, entre cometes, internacionalment, perquè jo crec que des d'un petit país això encara té més importància. Les grans potències, els grans estats es poden permetre moltíssimes coses que a nosaltres ens costen 10.000 vegades més, no parlo només de diners, sinó de dificultats i tal i qual. Per tant, per crear indústria, o per definir-ho com diu la llei del cinema de la Generalitat, que el cine, i podríem afegir-hi entre parèntesis i els documentals i les minissèries com a mínim, perquè per mi juguen a la mateixa lliga, són un eix estratègic. Un eix estratègic vol dir que han de consolidar-se com una indústria i vol dir que han de travessar la societat. Aquí ens trobem en la paradoxa que als currículums escolars no es parla ni del cine ni de l'audiovisual. Quan sents parlar del cinema o de l'audiovisual és quan arribes a la universitat amb una mica de sort o quan te'n vas a la formació professional per, diguem-ne, graus més tècnics o quan acabes a l'ESCAC, a l'Escola de Cinema de Catalunya, que és una gran escola i que sort n'hem tingut de la seva existència. Però, diguem-ne, la cosa falla des de baix. Dos, el concepte... Hi ha hagut durant molts anys un concepte, això que es diu moltes vegades, TV3 ha de ser el motor de la indústria audiovisual i, per tant, del cinema. Com a declaració genèrica el 1983, que no 84, que és quan vaig començar a TV3, doncs estava molt bé, entre altres coses, perquè no hi havia res. I, per tant, el paper de TV3 dintre de l'audiovisual, de la societat, etc., tenia un component industrial, tenia un component fonamental de la llengua. Però 40 anys després el mapa és absolutament diferent. Vull dir, les indústries petites, mitjanes o grans indústries audiovisuals al país existeixen, tenen més o menys força, tenen recorregut i TV3, a més, té molts problemes a resoldre a casa seva com per haver-se de preocupar de nosaltres. Però, diguem-ne, l'existència d'aquest concepte ha fet que durant molts anys hem estat fent això que es podria dir petites produccions, que tothom té el dret a fer-les, però que jo crec que no només des de l'administració, sinó des del sector i les institucions, el que hem de veure és que si no aconseguim assentar industrialment aquesta feina, aquest sector, doncs mai podrem anar una mica més enllà d'on som, la qual cosa, diguem-ne, com a país no ens ajudaria molt, perquè no es tracta de mantenir l'existència, es tracta d'intentar pujar graons, encara que sigui amb crosses. Heu apuntat coses molt interessants. Jo us volia plantejar perquè al final fer cinema en català, en aquest món que és tan industrial com el cinema, és a dir, que depèn d'inversions de gran pressupost, d'un equip humà enorme, d'una repercussió, etc. Al final acabem, com a molts altres àmbits que bé sabem prou, recorrent a l'activisme, gairebé. Hi ha directors que gairebé militen, fan de la seva proposta artística una militància. És l'activisme de jo vull mantenir-me fidel, diguéssim, fent pel·lícules en català, malgrat que això
pugui tenir un recorregut, en diuen, més minso. Alcarràs demostra que no, és a dir, que no hi ha aquest sostre perquè guanya un premi de primeríssim nivell internacional i a més aquí hi ha un hype que es diu ara, com una febre per anar-la a veure la pel·lícula. Per tant, tot i que no parlem de xifres astronòmiques, el que us volia preguntar és això, com ho podem fer per sortir d'aquest activisme, de no caure en allò de si ho fas en anglès tindràs un molt més públic, arribaràs molt més lluny, o si ho fas en castellà, doncs també, no? Bueno, jo crec que el Jaume en sap molt més que jo d'això, però jo penso que les pel·lícules s'han de fer en la llengua que li cal a la pel·lícula, no? I no penso que justament en català hauríem de poder anar a tot arreu, ho hem de mostrar, amb Alcarràs ho hem demostrat també amb altres pel·lícules que ja tirant més enrere, abans estava parlant de Pa Negra, que va guanyar un munt de Goyes, va ser una pel·lícula que va tenir... Hi ha altres pel·lícules que s'han donat al llarg de la nostra història que realment han tingut una repercussió important, però bueno, sense anar més lluny. Vull dir, l'any passat amb Alcarràs i aquest any aquest any a Cannes amb Criatura, que ha guanyat el premi, la pel·lícula de l'Helena Martín Gimeno, que també és en català, el premi a la millor pel·lícula de la quinzena de cineastes, que és una cosa bastant difícil. Però també Alcarràs va tenir molt de públic en aquest sentit. Aleshores jo penso que evidentment la promoció que li va donar el fet de guanyar l'Os d'Or de Berlín va ser una cosa que va anar molt, molt, molt a favor. I penso que el que hem de lluitar sobretot és per aconseguir que el públic vagi al cinema i que el públic... Jo recordo, per exemple, amb Suro, que el productor un dia es queixava perquè em deia és que no entenc per què va més gent a veure Suro en català a Madrid que aquí. Vull dir que potser penso que nosaltres, evidentment que hem de ser activistes, si la pel·lícula ha de ser en català, ha de ser en català, si la pel·lícula ha de ser en una altra llengua, evidentment s'ha de poder rodar en qualsevol llengua i això no hauria de condicionar la pel·lícula, però sí que penso que hauríem de fer, de batallar i de convèncer-nos tots els que estem convençuts de que volem que el nostre audiovisual sigui en català, de que volem que el nostre cinema sigui en català, hauríem de fer l'esforç d'anar a veure les nostres pel·lícules en català. I això recordo que ho vaig dir en els Gaudí, en el discurs vaig dir que no pot ser que necessitem guanyar un Os d'Or perquè la gent se n'assabenti que hi ha una pel·lícula en català que val la pena anar a veure. I hauríem de fer l'esforç, hauríem de ser activistes tots nosaltres com a espectadors, m'hi poso a mi mateixa, i anar a veure les pel·lícules que fem en català, perquè penso que això podria ajudar a que cada vegada es poguessin fer més pel·lícules en català i pel·lícules, com dèiem abans, amb un pressupost competitiu, amb un pressupost que ens permeti internacionalitzar el nostre cinema, ja no només el fet de poder anar a un festival o no, o guanyar un premi o no, sinó poder vendre la pel·lícula internacionalment, poder vendre la pel·lícula a plataformes, poder portar-la més enllà. Vull dir que penso que això seria molt important, no sé si em vols... Jo que em considero molt militant de moltes coses, el que crec és que si hem de basar el cinema en català, en la militància i l'activisme, no tenim futur. Jo penso que la gent va al cinema o mira les pel·lis a les plataformes per distreure's, fonamentalment. La gent no va al cinema a menjar-se molt al coco i cada vegada que he fet una pel·lícula molt complicada o molt amarga, com Camino, no he punxat, però tampoc... Per què? Perquè això que nosaltres en diem el boca-orella, que és com invites a la gent a anar a veure una pel·lícula i dir allò està molt bé, doncs amb aquesta història no era molt agradable dir no, vés allí que patiràs molt i tal. Per tant, què li hem d'oferir a la gent? A la gent li hem d'oferir noms coneguts que relacioni amb qualitat, amb històries ben explicades, històries interessants, històries, ja no vull dir divertides, però que sí que moguin emocions i que et facin, no sé si pensar molt o poc, però que et commoguin d'alguna manera. Que aquests noms existeixin a nivells de direcció, a nivells d'actoral, etc., requereix
i amb això sí que soc molt tossut, és condició sine qua non que hi hagi una mínima pota industrial. Si no, és impossible, perquè tu, diguem-ne, jo crec que la majoria de vosaltres, i m'incloc, quan vull anar a veure una pel·lícula, doncs miro qui la dirigeix i quins actors principals o actrius principals hi ha, perquè llavors penso, bueno, aquest ha fet la seva carrera aquí i no m'estarà enganyant i no aniré a veure un bodrio de pel·lícula, no? I això que requereix? Una, que hi hagi una indústria, i dos, que les administracions siguin conscients d'aquestes limitacions. Perquè moltes... O sigui, les administracions, Déu-n'hi-do l'esforç que fan per ajudar al cinema, però jo penso que moltes vegades l'esforç està molt encaminat. Perquè, per exemple, jo crec que nosaltres hauríem d'aprofitar el tema de l'escac, personatges com el Bayona, etc., que han triomfat i són reconeguts internacionalment per impulsar projectes que tinguin a veure amb el nostre imaginari, però en noms, com es diu l'altre, el Jaume Marcena, no? Vull dir, el Jaume Marcena, el Collet Serra, sí, el Collet Serra. I dic aquells dos perquè són gent de reconeguda trajectòria internacional. Nosaltres hauríem de becar els millors dels nostres actors i actrius i que s'anessin als Estats Units 2 o 3 anys, de la mateixa manera que fa la Caixa amb els Fulbright per donar beques i que se'n vagin pel món a aprendre una mica més, per poder també ser competitius en aquest terreny. Perquè jo vull ser honest, per mi és molt més fàcil fer una pel·lícula amb el Bardem. Per què? Perquè sé que no ho parlo només també des del punt de vista comercial, sinó el reconeixement d'un treball professional de primera magnitud. I llavors, si no som capaços de crear aquesta mena d'estatus, de gent, de professionals i tal i qual, doncs és molt difícil que puguem anar, insisteixo, més enllà del nostre d'allò. El cinema, a més, hem de tenir en compte que el cinema, com l'hem conegut, tots els que estem aquí, perdó, perquè veig que tots som més o menys granadets, no vull dir que està mort, però està en una crisi de la qual jo no sé si se'n sortirà, em refereixo al cinema de les sales, no? Que, evidentment, nosaltres encara ens esforcem per fer les pel·lícules dintre d'aquest concepte, que vol dir que les textures, les dinàmiques d'àudio, 50.000 coses, van dirigides a embolcallar a l'espectador, que pugui viure la pel·lícula, emocionar-se, sentir-la, etc. Però això és un món que, si ja estava tocat per les plataformes, ara amb la pandèmia, doncs, no vull dir que estigui tocat de mort, no vull dir que haguem de deixar-lo de banda, entre altres coses, perquè això que podríem dir el cinema independent, que és el que fem nosaltres, diguem-ne, encara necessita aquest recorregut, però que també ens hem d'enfocar a les plataformes, perquè les plataformes tenen centenars de milions d'espectadors. Ara, per arribar a la plataforma, el problema no és la llengua, el problema és la qualitat. És a dir, que ja sé que a les plataformes hi ha molta porqueria, m'estic abonat a totes perquè sóc un viciós de la feina i perquè sóc un militant del cinema. Però quan veus països equiparables a nosaltres, com els danesos, com col·loquen els seus continguts en una llengua que, a més, és un pèl més complicada que la nostra, doncs has de reconèixer que ho fan per això, no? Perquè tenen el seu Borgen, perquè tenen el seu Bridge, perquè tenen el seu The Killing o perquè tenen el Johnny el Pilila i això són productes capaços de donar la volta al món i que de cop i volta puguin veure 5 milions de persones a mig món, per no anar ja més enllà. I això no és només un tema comercial, que també ho és, insisteixo, sinó que és un tema fonamental per poder expandir el nostre imaginari. Potser m'he passat de tema, però és que si no els lligo no quadrava el que volia explicar. És molt interessant també perquè, parlant de les plataformes, que penso que és molt interessant, perquè el que sí que penso és que hem d'apostar per la nostra llengua. Tens tota la raó, amb qualitat, però també hem tingut pel·lícules ara
abans he comentat un parell, però, per exemple, sèries, n'hem tingut, Polseres vermelles, Merlí, han sigut sèries en català que han anat per tot el món. Recordo, la meva filla estudiava al País Basc i unes noies d'allà que havien après català, i una d'elles era argentina i havia après català a l'Argentina perquè havia mirat, no sé si era Polseres o era Merlí, o quina era. Vull dir que realment no tindríem que tenir un problema si fessin productes de molta qualitat, que també pot ser que no tot en surti bé, vull dir que també penso que pot haver-hi un marge d'error. A vegades sempre busquem l'excel·lència permanentment i dius, a veure, a vegades també els americans també s'equivoquen, no passa res, i els danesos segurament també, però penso que sí que hauríem d'apostar i d'intentar, i com a mínim convèncer a les plataformes que igual que poden fer productes en danès, poden fer productes en català i que no tinguin por a fer productes en català, jo crec. A nivell cinematogràfic sí que penso que sí que crec que ara realment des de la Generalitat s'està fent un esforç gran per recolzar que puguem fer pel·lícules de pressupostos grans, competitius i que puguin tenir recorregut a nivell internacional en català, perquè això ja va passar fa un parell d'anys que es van fer pel·lícules molt interessants i que probablement haurien pogut ser en català i no van poder-ho ser per una qüestió de que, no, fa més d'un parell d'anys, ben bé ja deu fer de Mediterráneo i de Libertat i totes aquestes deu fer ja més anys, que es podrien haver fet en català en un moment determinat però que realment no es podien fer perquè no hi havia el recolzament clar. Ara en aquests moments sí que penso que hi ha aquest recolzament i estem començant a veure els fruits. Però bueno, és que clar, és que el camp és immens perquè estem parlant per un costat de pel·lícules, més per l'altre costat de les pel·lícules i les sèries que fem per les plataformes i que tenim un camí molt llarg. I jo abans quan deia allò de la militància era més que res perquè penso que és molt important que recolzem el nostre cinema. Evidentment, si és bo, però és que jo penso que sí que es fan molt bons productes en català. M'heu obert dues coses. Agafaré el tema de les plataformes perquè abans deia Jaume, el cinema està, no sabem si mort del tot, però agonitzant, en tot cas s'està transformant i aquí és un moment estratègic perquè si no volem desaparèixer ja del tot, entrar en això que dèieu de les plataformes. I parlàveu de les sèries. Merlí, per exemple, primera temporada, un èxit brutal. Jo vaig viure el fenomen a nivell d'anècdota a Buenos Aires, a la Fèria del Libro de Buenos Aires, el Carlos Cuevas va anar a presentar el llibre i no podia sortir de l'hotel, però terrible, pitjor que Tom Cruise, vull dir, era una cosa espectacular. Amb una sèrie que, evidentment, a Buenos Aires, Argentina, es va veure doblada al castellà, però que era originalment en català. Però què passa? Segona temporada de Merlí i hi ha una torna, suposo perquè hi entra en producció, no sé com va, el castellà és majoritari. Tenim l'exemple recent de Cites, un gran èxit primera temporada i ara que la segona temporada entra a plataforma, entra a Amazon Prime, allà torna a girar-se i el castellà és majoritari. Clar, teníem... Crec que és tercera temporada i tot. O tercera, pot ser. Ja me n'he perdut una, ja. Que realment... Jo no l'he vista, aquesta tercera temporada, però el meu fill l'està veient i em deia que ja no era tant, perquè deia, home, jo puc entendre que potser posin que les dues primeres eren totalment en català, passa a Barcelona, perquè es podria dir Cites Barcelona, diu realment, però i aquesta última em sembla que li han posat Cites Barcelona. Però deia que ja no era només el fet del català i de poder posar alguna persona que parlés en castellà, que a fi de comptes també hi ha persones que parlen castellà, però era com un excés de castellà i un excés d'actors que no s'identificaven per res en Barcelona, segons em comentava ell, que deia, home, la gràcia de les dues primeres temporades de Cites era que vam veure passar per aquí tot el nostre plantell d'actors, que també és molt important que el fem créixer i que es donin oportunitats. Però bé, clar, a mi em preocupa perquè jo no penso que sigui... De qui és la decisió? Jo crec que la decisió és d'Amazon Prime, de fer-ho. No sé si és així, no ho puc assegurar, però en certa manera és el qui té el pes més gran dintre de la producció, perquè si ens hi fixem, realment TV3
em sembla que té una petita part de la sèrie. Per què Amazon Prime no s'atreveix a fer una sèrie totalment en català? No ho sé. A més, tenint en compte també que si vol posar actors de Madrid, que potser puguin ser més coneguts, n'hi ha moltíssims que són d'aquí i també n'hi ha moltíssims que s'atreveixen a rodar una cosa en català. L'altre dia, a les primeres temporades sortia l'Eduardo Noriega sense anar més lluny, que parlava un català esplèndid. Que l'Eduardo Noriega parla català. Sí, no, però hi ha actors que s'atreveixen, fins i tot. El Tristan Ulloa a Salvador parlava en català, perfecte. Bé, amb el cas que estàveu comentant, doncs és evident que Amazon me posa els diners i dicta una mica de condicions, però jo crec que també és perquè hi ha una falla amb el sistema. Jo crec que nosaltres el que hem de defensar amb tots els continguts és la versió original, i per tant el subtítol. I tant a la llei com en general se li dona molt de pes al doblatge. No sé si perquè es vol protegir un sector que també pateix la crisi com tota la resta, però, per exemple, l'altre dia anàvem al cotxe i allò que parlàvem de l'última pel·lícula d'Indiana Jones, perquè està en català i tal, ja passaven en català, i a mi personalment, i ja sé que no és agradable de dir, però se'm van passar les ganes d'anar-la a veure pel que vaig sentir. Però, més enllà de l'anècdota aquesta, jo crec que culturalment estem traint el que creiem que són els continguts que hem de defensar com gent que fa cinema o continguts d'aquest nivell si no posem l'accent en la versió original. I això és bo per tothom, inclòs pel català, i eduquem amb la gent amb el tema dels subtítols. A més, això ajuda a aprendre llengües i, a més, això és un defecte, diguem-ne, que ve del franquisme, perquè a Portugal podeu anar tranquil·lament, que està aquí al costat, i veureu que tot està subtitulat i ningú li agafa cap atac de res. Nosaltres la primera pel·lícula en català que vam fer hauria de ser Salvador, i llavors fèiem això que es fan focus group por ahí, diguem-ne, fora de Catalunya, per veure el problema del català i la gent com ho vivia. Llavors la gent no es queixava del català, la gent el que es queixava és que no li donava temps. O sigui, no sabia compaginar mirar la pel·lícula i llegir el subtítol, la qual cosa és un problema d'educació, que hem anat al cine tota la vida així, amb el doblatge, llavors és molt difícil acostumar-se a mirar i assumir i a comprendre dos realitats, la que t'està ensenyant la pel·lícula i la que t'està explicant el que diguin, però qualitativament, si volem defensar la qualitat de la feina, no només la nostra, sinó dels altres, el tema de la versió original és fonamental. I això, de pas, ens ajudaria a defensar la producció en català, perquè llavors és més fàcil subtitular per les altres llengües. Les plataformes són diferents que les majors. Les majors són les que ara s'han quedat fent aquestes pel·lícules de monstres i de Vengadores i Capitanes i tal i qual, mentre que les plataformes, diguem, han recollit o s'han servit d'això que dèiem del cinema independent americà per les seves pel·lícules de qualitat, per les seves sèries de qualitat, etc. Llavors no té res a veure sentir una versió original i l'esforç que implica actoralment que no el doblatge, perquè per molt bons que siguin els nostres dobladors mai seran tan bons com el Harrison Ford en directe o qualsevol d'aquests actors. Llavors jo crec que hi ha una doble tasca aquí, una de conscienciació nostra, que les administracions i amb el procés educatiu s'ensenyi a la gent a respectar la versió original i assumir-la com un grau de qualitat important i explicar que això també ens defensa a nosaltres com a minoria lingüística. Jo estic totalment d'acord, però a més, per això és una feina molt, molt llarga, molt. Hem de començar des de l'escola, abans estàvem parlant de la importància de l'escola, començar a ensenyar no només a mirar
tot tipus de cinema, també a valorar el cinema que fem des d'aquí i també a valorar la versió original. Malauradament, ara per ara, em recordo una de les primeres taules rodones que vaig fer, quan em van escollir presidenta, vaig fer això mateix que ara acabes de dir, que és defensar la versió original subtitulada, i em va caure, a Twitter em van dir absolutament de tot. Sí, sí. Aleshores, penso que el problema que tenim és que s'ha de fer una feina perquè la gent s'acostumi a veure versió original, i penso que això és important. Ara bé, ara per ara la gent jove van a veure les versions doblades. Si van a veure les versions doblades, si han d'anar a veure versions doblades, entenc que s'aposti també perquè vagin a veure la versió doblada, que tinguin l'opció d'anar a veure la versió doblada al català. Perquè què passa si no? Doncs que van a veure la versió doblada al castellà, s'acostumen a veure totes aquestes pel·lícules que dèiem dels Vengadores, del Marvel i de no sé què, en castellà. Això fa que, mica en mica, vagin passant el seu dia a dia a parlar-se entre ells en castellà i, mica en mica, es vagi perdent el català en la gent més jove. Que això no és el que, com a mínim, jo, com a cineasta, ara no parlo com a presidenta de l'acadèmia, ni molt menys, perquè cadascú a l'acadèmia som 500 i escaig, gairebé 600 persones, que cadascú deu pensar una cosa diferent. Però jo, com a Judit Collell, com a espectadora i com a directora, que evidentment que hem de fer una feina per canviar això i perquè puguem ser com Portugal i que puguem veure les pel·lícules en versió original, subtitulada, o com Dinamarca igual, passa el mateix, que jo penso que sí, però que això serà un camí molt, molt llarg. I mentre no tinguem aquest camí, doncs és que no sé què podem fer per evitar que la gent jove deixi de parlar català, és que acabarem perdent la llengua i és dramàtic, és una situació bastant dramàtica en aquest sentit. En referència a això que dèieu del doblatge, de la versió original, també estic absolutament d'acord que hem de consumir versió original subtitulada sempre que puguem. Hi ha un tema que no s'acaba de parlar perquè jo penso que el doblatge en català és fonamental bàsicament pels nens. Clar, hi ha un públic que és nen, que no pot o que no sap llegir amb les pel·lícules d'animació, que ja són pel·lícules d'animació i són pel·lícules doblades, perquè la intel·ligència artificial aviat parlarà, però de moment són uns actors que doblen. Per tant, la versió original nord-americana d'Elemental, de Pixar ara, no és ben bé el mateix, però el doblat en català també. I això sí que és interessant de preservar que aquest públic que no té accés, perquè el problema és que, almenys jo ho dic per experiència, les meves dues filles, que tenen 8 i 6 anys, no saben parlar anglès, perquè a l'escola tampoc no hi ha un nivell molt alt d'anglès. Per tant, necessiten consumir aquest cinema doblat i el problema és que tornem a l'activisme perquè per veure pel·lícules, no totes arriben, com sabeu, doblades, però per anar a veure la pel·lícula doblada que t'interessa has de fer una gincama amb 30.000 esculls, amb uns horaris intempestius. L'exemple és d'ahir mateix. Jo em feia il·lusió anar a veure Indiana Jones, la nova d'Indiana Jones, amb la meva filla gran, i va ser impossible, perquè la feien a les 4 de la tarda, a no sé quin cinema de no sé on, i era anar-la a veure en castellà. Clar, aquí sí que hi ha alguna cosa que no quadra, no? I amb el tema del doblatge, per exemple, hi ha una feina ingent feta per TV3 al llarg de molts anys, que ha doblat pel·lícules que tu ara tens en una plataforma i no pots triar si la pots veure en català. Aquest també és un tema que no acabo d'entendre, no? Potser, Jaume? Bé, jo crec que les feines necessàries s'han de fer i després donen els resultats que durin. Malauradament, a la vida en general i al nostre sector en particular, les coses no són fàcils, si no tothom faria el que fem nosaltres. Evidentment no estava parlant del cinema infantil, d'això en soc molt conscient. Per això vam posar el crit al cel quan TV3 va carregar el Super 3. Tinguem en compte no sé quants anys fa que hi ha governs nacionalistes catalans a la Generalitat. La llengua a les escoles a la vida, la llengua catalana a les escoles i a la vida,
ha florit o s'ha pensit. Segurament la conclusió és que s'ha pensit. Vull dir que la reflexió hauria de ser un pèl més profunda. I amb el tema dels doblatges i els no doblatges, català i castellà, hi ha una pedra que és l'exhibició, siguem-ne clars. Nosaltres la primera pel·lícula amb el Woody Allen, Vicky i Cristina a Barcelona, vam dir a Catalunya només es veurà en català. Punto. Es va amb embolic d'aquests artificials que es munten en aquest país. Vam dir, totes en català i en farem 5, eren 100 còpies més o menys, 90 i escaig de còpies, 5 en castellà. La principal cadena d'exhibició, en aquest cas Cinesa, dirigida per un senyor que a més era el president de FEMCAT, va agafar les 5 còpies en castellà i se les va posar als seus cines a Barcelona. En la qual cosa tota la feina que implicava que Vicky només es veiés en català, doncs se'n van anar orris, pura i simplement. I aquesta, la batalla del doblatge és el que tu dius. Vols veure en català? A les 4 de la tarda al Tagamanent. Això no... Vull dir, això no és permissible, o sigui, per això no val la pena esmerçar tants esforços. Vull dir que la política de les institucions i la relació amb els exhibidors ha de ser molt més clara i molt més contundent, perquè si no, diguem-ne, no hi ha una contraprestació real. S'embutxaquen uns diners, o sigui, tenim una despesa de doblatge en català, tenim uns diners que els donem als exhibidors perquè això sigui possible i després a la pràctica no hi ha manera que això es materialitzi realment. I abans parlava de Salvador i vull tornar sobre el tema perquè suposo que l'heu vist més o menys tots, els d'aquí, i suposo que estem d'acord que és una pel·lícula catalana, i en català. Doncs el Departament de Cultura de la Generalitat va considerar que no, perquè com que hi ha molt torturador que parla en castellà, doncs algú va cronometrar i el 53% dels diàlegs de la pel·lícula eren en castellà. I per tant no va ser pel·lícula catalana, per tant no va tenir les ajudes i la promoció de TV3 i per tant no va computar després amb el tema de la llengua. Vull dir que moltes vegades haurien de militar més els que teòricament regeixen els destins del país que els que ja militem dia a dia per tirar la feina endavant. O sigui, no estic repartint responsabilitats, estic posant de manifest que no hi ha visions estratègiques reals, i que al final moltes vegades acabem amb el victimisme només porta a la depressió, entre altres coses perquè no aporta solucions reals. Fa uns mesos vam tenir el debat aquell de l'audiovisual, el català, etcètera, i hi havia, les institucions equiparaven les plataformes a les majors, en el sentit que les majors eren una màquina de guerra contra el cinema independent i contra el cinema que no estigués en anglès, que no us podeu imaginar, però no només la pressió sobre els exhibidors, els de les sales de cine, sinó sobre la legislació dels països. Vull dir, els mexicans els van matxacar, aquí controlen tota la distribució, és a dir, qui controla les pel·lícules que van als cinemes són les majors americanes. Per tant, això què vol dir a la pràctica? Que el senyor de la sala de cine o la senyora, si vol comprar el Harrison Ford i l'Indiana Jones, s'ha de menjar 5 pel·lícules que no són, diguem-ne, tan bones o que, francament, algunes són realment dolentes. Això què genera? Que nosaltres no tenim espai físic. És a dir, una part del nostre drama és que estrenem en un cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge. Si no has omplert, el dilluns estàs fora. El dilluns estàs fora perquè tu no tens capacitat de pressionar, la pel·lícula no ha respirat o resulta... Nosaltres vam treure el Buen Patrón i aquella mateixa setmana estrenaven un Venom d'aquests. El Venom aquest va fotre 1 milió d'espectadors aquell cap de setmana. Clar, davant d'aquestes magnituds tu no tens ni possibilitats
de respirar. I aquest equilibri és el que les lleis del cinema i les institucions haurien d'aconseguir. Els francesos fa, jo què sé, 30 anys potser, de la llei de l'excepció francesa. La llei de l'excepció francesa era una llei per defensar el francès davant de la invasió cultural anglesa, perquè els francesos sí que tenen clar que per construir un país has de tenir una estratègia cultural de nassos. I amb aquella llei hi havia tota una sèrie de mesures, algunes costaven diners i per tant hi havia un estat al darrere, però hi havia totes unes altres que no costaven de diners, que tenien que veure amb com es programava el cinema els caps de setmana a les televisions. És evident que no és el mateix, perquè llavors només hi havia les tradicionals i Canal Plus a França, un euro, en aquell cas encara no hi havia l'euro, però un percentatge de les entrades del cinema anaven a un fons per desenvolupar cinema francès. Això, diguem-ne, tampoc costa diners, etc. I, lògicament, hi havia ajudes a la producció i a nous directors, però si a la tercera pel·lícula que havies fet amb ajudes no havies triomfat una miqueta, s'acabava el tema, no? I es dirigien les ajudes cap a altres directors o el que fos altres produccions. Llavors, això què vol dir? Doncs que les institucions no només tenen la responsabilitat, sinó que han de tenir la capacitat per ordenar una sèrie de coses. En aquest cas, si estem finançant doblatge al català i tal i qual, doncs haurem de ser capaços que això després tingui visibilitat. Està passant volant el temps, ja falta 10 minuts per arribar als 3:15. Ara obrirem torn de preguntes. Abans, però, jo volia tornar gairebé a l'inici. Abans ja m'has dit que et preocupava la fragmentació i deies que no som capaços de crear grans produccions en català. I ha sortit el nom, per exemple, del Jaume Collet Serra, que és un paio que està triomfant, que està les dues últimes pel·lícules, una gran producció Disney, Jungle Cruise, i l'altra dels DC Comics aquest, de la Warner, Black Adam. I ha treballat amb el Liam Neeson, un senyor que té una solvència contrastada, i penses per què falla, perquè no puguem recuperar aquest talent, que ja està bé que faci pel·lícules mainstream a Hollywood, però per dir-li, tens aquí instruments per fer una supergran producció. I quan deies això de la fragmentació, jo penso que el cinema català està passant un molt bon moment a nivell artístic. No només cal veure Albert Serra, que triomfa entre els crítics a França i a altres llocs, la Carla Simón, la Neus Ballús, o joves, abans deies l'Helena Martín, d'un gran talent, ha triomfat en Creatura, l'Helena Trapé, la Clara Roquet, vull dir que hi ha molt prestigi, però justament produccions de molt poc pressupost, que podríem... Depèn de quines, molt poc pressupost tampoc, però és que jo crec que no tenim diners per fer una pel·lícula com aquestes que fan... És que clar, aquestes pel·lícules, jo ara, corregeix-me si m'equivoco, però igual costen 100 milions de dòlars una d'aquestes pel·lícules que fa el Jaume Collet Serra, o més, a vegades, no? Vull dir que és... Però jo quan parlo del Jaume o del Bayona no parlo dels pressupostos de les pel·lícules americanes, però el Bayona, el Collet Serra no sé si voldria, amb 15 milions, alguna cosa entre 10 i 15 milions, et fan una gran pel·lícula, però més enllà d'això és que llavors això forma part del panorama internacional, només amb això, no? Això sí que és factible de fer, però clar, jo pensava en el Jaume Collet Serra, que no ha rodat mai res aquí, el Bayona sí que ha rodat bastantes coses aquí, però que clar, que no... No tinc cap interès per fer Tom Cruise. Vull dir, clar, és que no hi ha els diners, a més si ens hi fixem a nivell europeu tampoc ho fan, no hi ha cap... Jo crec que no hi ha cap cinematografia, la francesa o l'alemanya, que no ho fan, això de sobte fer una pel·lícula per competir amb Hollywood. A Hollywood ho fan molt bé, aquestes pel·lícules de superherois. Seria una mica absurd que les féssim aquí, jo crec. Jo crec que aquí hem de fer un altre tipus de cosa. No preferia tant a reproduir aquest model, sinó a retornar el talent i
aquí, donar-li un pressupost X, el que sigui, per fer una pel·lícula amb una ambició, com deia abans el Jaume, que escapi d'aquest tipus de cinema que ens ha donat prestigi, que sabem fer molt bé. Un altre tipus de producció per exemple, abans no he parlat de les comèdies, com és que ens fa que no tenim comèdies. Ara em pensava en l'exemple, comèdies sí que en tenim, vull dir comèdies que arrasin a taquilla. Tenim a Cesc Gai, que és veritat que fa coses, però el Joel Joan va fer la d'Escape Room, que era una comèdia força distreta, que no va tenir recorregut. No vull entrar en els motius de per què sí, per què no, però és veritat que ens falta potser obrir aquestes finestres a altres gèneres. És molt difícil fer comèdies ben fetes, molt difícil. Jo sempre ho dic, sembla que... I jo sempre dic, jo no sabria fer una comèdia, a mi em sembla, però em sembla dificilíssim, m'encantaria saber fer una comèdia ben feta. És complicat, Repeteixo que no tinc cap interès a fer pel·lícules de tipus com Tom Cruise i companyia. Amb el tema de la comèdia acceptem una cosa, que la comèdia que nosaltres fem o l'humor amb el que nosaltres treballem i el que viuen i gaudeixen a les Espanyes no té res a veure. No té res a veure i serà sempre així. De la mateixa manera, no sé, a mi l'humor francès no em fa massa riure, en canvi l'anglès el trobo genial, no? Vull dir, això és una... Però nosaltres volem fer una comèdia ara, però serà en castellà. Per què serà en castellà? Però des d'aquí, perquè a mi tot el que ha passat a Andalusia amb el poble aquest de Maricena, no sé si sabeu de què parlo, que van segrestar una regidora, o sigui, l'alcaldessa i el seu ex, o l'ex de l'alcaldessa, va segrestar una regidora perquè se suposava que tenia uns papers compromesos sobre les activitats de l'alcaldessa amb la inspiració del secretari del PSOE d'Andalusia. I amb aquesta senyora, l'ex de l'alcaldessa, la va agafar, la va tancar al maleter, tal qual. I la pobra dona va tenir sort i se'n va en sortir, i llavors ell va argumentar que era bipolar i que com que era bipolar hi havia moments de la seva vida que feia coses que estaven fora de tal i que per tant no era responsable del tema. A mi em va semblar una història escopeta nacional, no? I tant, però real com la vida misma, que diuen ells. I a més aquí li sumaríem el tema de la compra de vots, perquè estava més o menys pel mateix territori. Ara, com això es tractaria, diguem-ne, des d'una òptica d'allà, o com això es tracta d'una òptica d'aquí, és radicalment diferent, però espero triomfar en la comèdia. I només volia acabar dient una cosa, ja que hem parlat d'Europa, no? Europa ha perdut el tren dels continguts en benefici dels americans. Vam perdre abans el tren tecnològic i hi ha els Microsoft, els Google i tot el que vulguis, i a Europa no hi ha res que faci paral·lelisme, i amb el cinema i els continguts el mateix. Vull dir, tota la riquesa cultural i de diversitat que implica l'audiovisual o el cinema europeu tindria lloc i clients en una plataforma que fos no competitiva en el sentit negatiu de la paraula, sinó que pogués estar present, com estan les plataformes americanes al món i tal. Però m'he entès perquè som incapaços també de crear una cosa així, que a més és molt fàcil, només has de recollir el que hi ha, però sembla que deixem fer els americans i després preferim queixar-nos d'on som. Bé, hi ha alguna pregunta? Alguna intervenció? Algú vol dir alguna cosa? Tenim 3 minuts? O 5? O 10? No sé. Mira, allà i aquí. En tot això que heu comentat dels problemes amb l'exhibició, jo no sé si seria plantejable des d'un punt de vista de l'administració, diguem-ne, de la Generalitat i municipal,
el fet que hi hagués algunes sales estratègiques públiques. És a dir, jo veig el cas, per exemple, del cinema Lido de Prada. És un cinema que està gestionat per la Societat d'Economia Mixta Local i que el que fan és un servei públic perquè forneixen pel·lícules al cap de setmana perquè la gent hi vagi, siguin 3 persones, siguin 15. Vull dir, és igual, o siguin 120. Dic, potser seria una manera perquè totes aquestes sales, aquestes produccions catalanes tinguessin l'oportunitat d'aparèixer en horaris normals. Hi ha un intent, no?, que és la xarxa de cinemes auspiciada per la gent, de la mateixa manera que hi ha una ràdio pública, una televisió pública. Doncs des de fa molt temps molta gent ho deia que podia haver-hi, més en una situació on moltes sales tancaven, no? Perquè, diguem, al final parlem de sales de cinema i només a les grans i mitjanes localitats s'estan mantenint en d'allò, però la xarxa necessita i mereix totes les ajudes necessàries per... Una, perquè sigui aquesta finestra, i dos, perquè forma part de la reivindicació de l'ensenyament i de l'estimar el cinema, no? I si no hi ha llocs on el cinema es tracti bé i no es tracti com un producte de desfilada i ja està, doncs... Vaja, tot el recolzament possible. Allà, sí. Hola. A casa jo tinc 2 adolescents, tinc una noia de 20 anys i una de 16. Ens costa anar molt al cine perquè juguen a bàsquet i anem amb els horaris més atrapats i que quan anem al cine ens costa 40 euros. Llavors, hi ha coses que potser les pots dir en veu alta i hi ha coses que no les pots dir, perquè s'ha parlat molt d'Alcarràs, però jo vaig un dia al vespre, la van ficar a Movistar Plus i vaig dir, avui al vespre farem cinema català, vaig ajuntar les nenes, vam fer pizzas, veurem una pel·lícula. Veurem Alcarràs i jo fent país, allò que dèiem de quin adjectiu heu fet servir d'anar a veure cinema català. Això, de l'activisme, i dic, va, fem una mica d'activisme, que veguin al cinema, això. Vam sopar molt bé, vam posar la pel·lícula, la de 16 va durar 5 minuts, la de 20 va aguantar un quart d'hora, el marit em dormia al cap de mitja hora, i era l'única que mirava, i quan després feien valoració deien que és el guió, és a dir, molt Alcarràs, i potser sí que el guió no enganxava a la gent. Clar, jo soc professora d'institut, dono la classe d'Economia i Empresa, i a batxillerat vam fer com una mica de debat i els vaig dir, escolta'm, què heu vist? Alcarràs i això. I em sap molt greu, però no els hi va agradar a ningú. Tots els adolescents que jo tenia a classe de 16 a 17 anys no els agradava. Llavors pot ser que tinguem un problema que a vegades el guió no arribi a aquests adolescents. A veure, els adolescents, avui en dia jo dono també classe, com he dit abans, a la universitat, i cada vegada estan més acostumats, és a dir, el cinema, l'audiovisual americà ha marcat moltíssim. Moltíssim, és a dir, ens ha fet tenir un ritme en les pel·lícules, un determinat ritme, una manera de veure les coses, fins i tot un temps que els ha marcat totalment. Ara fixa't que ja no és només el cinema americà, ara ja no aguanten ni les pel·lícules de cinema americà a vegades, perquè diuen que són massa llargues. Ara cada vegada la gent més jove vol continguts molt, molt curts, quan més curts millor, i estan acostumats a aquest tipus de continguts molt, molt curts. I el que sí que és cert és que també, però això ja fa molts anys, ja no és ara amb els adolescents d'ara, sí que és cert que hem perdut completament la batalla amb el cinema americà, la va guanyar ja fa molts i molts anys. És molt difícil perquè ha sigut tal la invasió, jo penso, del cinema americà, que a més té molta més potència, perquè a nivell de màrqueting, de promoció, té molta més força, que ha imposat un tipus determinat de llenguatge. I és molt, molt complicat trencar amb aquest tipus de determinat de llenguatge. En alguns casos es aconsegueix, però
és molt, molt rares excepcions. I precisament Alcarràs no és una pel·lícula, diguem, que pugui tenir aquesta vessant, que pugui connectar més amb aquest ritme més ràpid i amb aquesta manera d'explicar. Jo crec que aquesta, una mica així explicat una mica ràpid, penso que seria la... Per això penso que és molt important el tema de l'educació i que des de petits s'acostumin a veure un altre tipus de cinema, que no vol dir que hagin de triar entre un o l'altre, simplement. A mi també m'agraden a vegades pel·lícules americanes d'aquestes més palomiteres, per dir d'alguna manera, i a la vegada també m'agraden pel·lícules molt, no sé, ara me'n recordava una que vaig veure a Cannes, que va guanyar el Premi Especial del Jurat, que es deia La zona d'interès, del Jonathan Glazer, que és una pel·lícula molt, molt pausada i és una pel·lícula que em va fascinar des del primer moment. No vol dir que haguem de triar una o l'altra. Podem perfectament disfrutar de les dues propostes cinematogràfiques, que em sembla que és el que hauria de ser. No sé tu què... Però nosaltres ens hem de posar en l'òptica de com un petit... Com un país com el nostre pot, ja no vull dir competir, però estar present a un nivell adient. Els americans han conquerit el món amb la sisena flota i amb les seves pel·lícules, però així, era una política cultural expressa on han invertit tot d'allò. I nosaltres ens identifiquem abans amb un poble que es diu Fargo, que no hi aniríem mai perquè allí estan congelats tot el dia, que en Manresa, no? Tu fas una pel·lícula que es digui Manresa i ja d'entrada, ara fots Fargo, que ningú sap de què va, però al cap de 5 minuts està allí amb una policia prenyada que va poquet a poquet, etc. Per què? Doncs pel que tu deies, pel guió. Vull dir, els principals escriptors americans són els principals guionistes del cinema i de les sèries americanes. I això, i aquí, i ho dic jo que soc productor i que per tant contracto guionistes, aquí el guionista és l'último de la fila. El més maltractat de tota la cadena és el guionista perquè històricament ha sigut així o perquè les adaptacions de grans obres literàries tampoc han funcionat, però és un problema nostre, no és un problema estructural de que mai podem competir. Ja sé que no podem competir amb el cinema americà, però sí que tenim i hauríem de tenir i hauríem de facilitar les eines per tenir un estatus reconegut. Reconegut, no dic per la gent dels festivals, amb perdó, reconegut, diguem-ne, com pot estar reconegut l'audiovisual nòrdic. Que tothom, quan diu l'audiovisual nòrdic, tothom diu, sí, fan coses bones i tal. Bé, doncs intentem acostar-nos a això i no vull dir ser una referència, sinó tenir una presència decent on el que vivim, pensem, transmetem als nostres adolescents i tal i qual, doncs ho puguem projectar cap enfora, sense arribar al divorci, en el teu cas, si el teu marit s'adorm quan passa una pel·lícula en català. El següent torn de preguntes. Una, per enllaçar el que diu ella, i l'altra la que jo ja volia dir. Ella diu que els seus filles adolescents no va aguantar la pel·lícula d'aquella, com es diu, Alcarràs, i després t'han contestat i t'han dit que no, que sí que és veritat, que el públic adolescent no aguanta aquesta pel·lícula perquè són d'un altre llenguatge, que elles volen cinema comercial. A veure, jo no sóc adolescent, sóc adulta i també he vist la pel·lícula Alcarràs i la veritat que a mi tampoc em va agradar aquesta pel·lícula. Era horrible, no em va agradar gens tampoc. I això que no sóc adolescent, vull dir que vull desfer això, aquest pensar. Llavors, però tot i així, a veure, jo sóc una assídua al cineclub, soc sòcia i vaig molt, o algú que em coneix d'aquí a Manresa ho sap, que jo vaig molt al cineclub, i precisament a mi m'agrada el cinema no comercial, precisament. I això que l'Alcarràs no em va agradar gens, vull dir que una cosa no vol dir l'altra,
Perquè jo soc anticinema comercial, a mi no m'agrada el cinema comercial, jo miro cinema cineclub. Però és que això és el bo que té el cinema, que a un li agrada i a l'altre no li agrada, és que només faltaria si tots ens agradés. Vull deixar aquest tòpic del públic adolescent i el públic que està acostumat al cinema comercial i que no li agrada res perquè deu estar prou introduït o no. Jo estic introduïda i vaig al cineclub cada diumenge o gairebé cada diumenge i no em va agradar. I mira que em miro pel·lícules gens comercials i m'agrada. El cinema no comercial m'agrada molt. Llavors, la segona cosa, que és el que ja volia dir d'entrada, el que ja volia dir, és que també s'ha parlat aquí de que s'hauria de fer, que aquest país nostre no es fan pel·lícules doblades, o se'n fan poques, o al revés, vull dir que no passen gaires pel·lícules versió original, que no hi ha una cultura d'això, com si no n'hi hagués. Sí que n'hi ha. Depèn de l'ambient que vagi. Si tu vas a Catalunya tenim, i a Mallorca, les Illes Balears també, el País Valencià no ho sé, tenim una xarxa magnífica de cineclubs on la immensa majoria, totes les pel·lícules, totes són en versió original subtitulada. I no és veritat això que al nostre país, ja sé que som minoria els que ens ho mirem, però no és veritat que al nostre país no es mirin versions originals, sí que es mira. Tenim una bona xarxa de cineclubs als països catalans, el País Valencià no ho sé. Bé, penso que no podem centrar el tema en l'espectador, perquè nosaltres som sobirans per triar què ens agrada i què no ens agrada. Aquí no hi entrem. El problema potser seria que no podem triar-ho tot sempre, que a vegades, com deia el Jaume, com ha dit la Judit, l'oferta ens ve molt determinada, per tant, tampoc som sobirans del tot. Hi ha alguna última intervenció? Perquè ara sí que ja em diuen pel pinganillo que hauríem d'anar tancant la sessió. No sé si hi ha algú que vulgui fer una última aportació. No? Doncs us sembla bé si tanquem aquí la paret?